L'Ivan com a Eva Cargol, en Gerard com a Maromo Soriano, l'Olga Vallejo com a personatge d'una sola frase que diu per últim cop la seva frase, i la Raquel Loscos com a persona molt emocionada per tot això, l'últim i espectacular darrer capítol de la sèrie Eva Cargol i les coses importants. Eva Cargol era una noia completament normal, però no sabem què li va passar a la segona temporada, que es va convertir en... En res, en una noia supernormal. Doncs aleshores agafa't, nena, perquè estàs a punt de salvar el món. Com? Eva Cargol salva el món. Un moment. Capítol final. Apoteosi total. Germans marcians, es llencen contra tu. Quanta pressió. Perfecte. Ara es tornarà a desmaiar. No em desmaiaré. Però som massa per combatre'ls tota sola. Només hi ha una cosa que pugui fer. Què? Desdoblar-me. Mare de Déu, des de quan saps fer això? No ho sé. Però la veritat és que se'm dóna prou bé. Sóc la millor. Truc divertit, Cargol, però què penses fer amb això? Encarar-me amb els marcians. Lluitar amb els marcians. Vèncer tots aquests marcians. A mi m'explotarà el cap. Amb tantes, no sé de quina venjar-me. Germans marcians agressius s'apropen, disparen làsers. A l'atac, noies. Té, insecte galàctic. Què t'has cregut, massa verda ferotge? Et derrotaré, enciam articulat. Eva, lluiteu bé, però hi ha massa germans marcians. Heu d'atacar el president global de la comunitat marciana confederada. Quin? Aquell del casc? O aquell dels set braços? El més gros! Tot això és absurd! Aquest! Tu, retira les teves tropes del meu planeta. Ho patiràs, les conseqüències. Això és absurd! Ataqueu, marcians meus! Té! Raig de sobtat, canvi d'opinió! Això és absurd! Marxem a casa, marcians meus! Visca! No suporto més! El què? A vosaltres parlant totes alhora. I ara que ja no hi ha amenaça marciana, és per fi el moment per a la meva venjança! Però què dius? Si no sabries de quina venjar-te. A veure, és que us penseu quedar així desdoblades per sempre? És que no sabem com reunificar-nos. Doncs em venjaré de totes. Venjança! Un moment. És la traquedora tiradora de trastos de la que ens vam enamorar a la primera temporada. On eres? Ja estava fent el pont a la nau marciana. La tinc aparcada allà al costat, nenes. Què? Anem a descobrir nous universos, Cargol? Abans d'anar a explorar l'univers... Tinc una pregunta! Quina? Després de tot això, has descobert quines són les coses importants! Evidentment! Volar amb una capa, que són estovalles de quadrets, és important. I tenir amics d'altres planetes és important. Però el més important de tot és portar la roba interior per fora. Perfecte. Sabent tot això, ja ens podem anar a explorar l'univers, no? Ben, Soriano? Com deien a una radionovel·la que escoltava quan era dolent... Tot això és definitivament absurd. You can't say on the radio. Hola, Bel. Hola. Amb tant desdoblament, ens has pogut seguir? Escolta, pas que ho teniu molt preparat, això. Aquí no cal, director, ja ho teniu molt fet, això. És que som molt bons, però segur que ens pots ajudar a millorar-ho. Sí, jo només una cosa diria.